històrica, que és agafar doncs, les reivindicacions de l'anterior i fer-les avançar. I en aquell moment va passar de ser un grup que potser hi havia 100 persones a arribar doncs, a 50 o 100.000 persones a partir dels anys, després dels anys 80. Doncs aquesta operació és important que es matisi sempre a cada període perquè pot donar, perquè era, jo per exemple, i molta gent que teníem contacte i reflexionàvem sobre la independència, mai pensàvem que nosaltres aconseguiríem la independència amb la pràctica política de la MDT, de Terra Lliure, etc. Sinó que pensàvem que calia una atracció superior, que calia intervenir més políticament, tenir més influència, etc. Però sí que hi havia sectors que pensaven que havien dit i havien explicat públicament que la independència es veuria quan entrarien uns tancs del moviment popular català per la Diagonal i que aquests tancs imposarien la independència. Doncs el que és important és en cada període veure què és el que permet aquell període i què és el que realment és una visió utòpica, diguem. Per tant, el que crec que vam fer en aquella època, és el que s'ha de recollir doncs, a l'hora de fer balanç, és que vam deixar aquesta posició de l'independentisme com un moviment popular que reivindicava la ruptura independentista al mateix temps que els drets socials de la població, i això s'ha anat mantenint, i ha tingut un enllaç complex amb el nou període a partir de l'any 2000. Ara doncs, podem dir que el canvi és substancial, ha passat d'un moviment doncs, que organitzava unes minories mobilitzades a ser un moviment de masses. Jo crec que a partir de l'any 2006, sobretot, no? L'any 2005 es crea la plataforma pel dret a decidir, és una mica seguint tota la polèmica de la negació i la manipulació de l'Estatut d'Autonomia dels anys anteriors, i a partir de la reivindicació del dret a decidir comencen les grans mobilitzacions. Que aleshores penso jo que el començament d'aquest nou període no és el 2010, com diu molta gent, perquè el 2010 hi va haver una gran manifestació que va començar a parlar d'independència, sinó que crec que la ruptura important, o sigui, el canvi d'època, es va produir l'any 2005 i 2006 amb la creació de la plataforma pel dret a decidir i amb les grans mobilitzacions que va fer aquesta plataforma de l'any 2006 i el 2007, que van aplegar centenars de milers de persones, els que hi vau anar doncs, potser ho recordareu, i que es va fer amb unes condicions que abans eren impensables, o sigui, amb la posició en contra dels dos partits hegemònics en aquella època, que era el PSC i PSOE, que ja estava en contra en aquella època, de fet no ha triomfat gaire en tot aquest temps, però ja estava en contra d'aquesta època, i també Convergència i Unió, que s'hi va oposar en aquesta, en canvi va donar suport a la del 2007. Doncs, davant d'aquesta posició, que volia dir que a TV3 o als grans mitjans de comunicació no apareixeria cap notícia d'aquesta convocatòria, es va aconseguir una gran mobilització de centenars de milers de persones. Però per mi és aquí on creix, on té lloc l'emancipació del moviment independentista, que s'emancipa dels partits d'aquella època. I ara segurament estem en una època diferent en què ens hem d'emancipar d'uns altres partits, però en tot cas ja ho parlarem més endavant. Aleshores, el que és important també és veure quins són els trets fonamentals d'aquesta segona època, d'aquesta segona expansió independentista. Tenint en compte la primera va ser als anys 80, la segona és del 2006 endavant. Potser el tret més distintiu és, un és la situació econòmica que havia canviat molt, o sigui, a partir del 98, tots sabeu que va haver-hi una crisi molt important, i entrant ja al segle XXI, aquesta crisi es va accentuar i va produir una situació de retrocés econòmic. O sigui, podem dir que a partir del 2000, 2005, 2006, la majoria de famílies sabien que els seus fills estarien pitjor que ells, quan sempre fins i tot amb el terror del franquisme, als anys 60, era al revés. Jo vinc d'una família
que potser no havien tingut oportunitat d'estudiar i els fills estudiaven, en aquests moments es produeix el procés invers. Els nets d'aquells pares que van veure els fills tirant endavant doncs, estan pitjor que abans. O sigui que es va produir una opressió més gran de les classes populars catalanes i la situació, una situació política doncs, que va portar després al que hem vist, no? O sigui, una situació de crisi política que ha posat en evidència doncs, el règim monàrquic aquest. Davant d'aquestes, i això va produir al nivell del moviment popular una característica important, que és que el moviment era de masses i per tant tenia aspectes de variació social però també ideològica. O sigui que hi havia molts sectors que eren divergents, que tenien experiències diferents. També molts sectors que es van introduir a l'independentisme venien de tradicions autonomistes i una mica doncs, el que hem fet a partir del 2017 és anar pagant una mica aquestes mancances de sectors importants del moviment que no estaven articulades, que cadascú pensava que ho podia resoldre d'una manera determinada. Per tant, aquesta complexitat social i ideològica per mi és el tret definitiu d'aquesta segona època de l'independentisme, que és de masses ja, i que fet, nosaltres que vam participar als anys 80 doncs estem contents d'haver arribat fins aquí. Ara molta gent es queixa que l'independentisme és imperfecte, però si vol ser de masses és difícil que en mitja generació es pugui corregir aquestes mancances. Per tant, s'ha de tenir una mica de perspectiva històrica per veure on som. En aquell moment ja he dit que hi havia gent que es pensava que la independència s'aconseguiria amb uns tancs del moviment independentista entrant per la diagonal, cosa que no va passar. I aquí hi va haver sectors de l'independentisme en aquesta segona època que pensàvem que era possible anar de la llei a la llei. No? O sigui, van anar ideant un sistema que a base d'uns papers, anar fent papers, que doncs això passarà així i passarà així, i ara ho posem al Parlament, perquè quan vam passar al Parlament va sortir la bèstia, no? Va sortir el que hi havia darrere, que l'independentisme havia analitzat sempre, que és l'estat espanyol. L'estat espanyol és un règim dictatorial, és un estat que té com a funció mantenir-se i per tant té com a funció, si pot, acabar amb la nació catalana i primer amb l'independentisme. L'any 92 va intentar, no va poder i ara estan en una segona etapa, que veurem com s'acaba, doncs crec que ha motivat que la majoria de la població catalana vegi ja el règim monàrquic espanyol com una mena de desastre polític, que és incapaç de fer propostes democràtiques i que l'únic que vol és la repressió, la repressió, la repressió i no té cap més proposta pel país. Per tant, aquest error de pensar que la llei era gran, aquest error, perquè si llegiu el text que s'ha difós bastant i que es va elaborar doncs, en el marc del Parlament de Catalunya, ve a dir una de les coses que em vaig horroritzar quan fa anys que el vaig llegir, que deia que el sistema judicial s'havia de mantenir simplement doncs, canviant l'assignació de la gent, però mantenint el mateix aparell judicial. Clar, això, vist amb la perspectiva d'aquests 3 o 4 anys, s'ha vist que era un error molt gros. No? Doncs, aquesta posició que potser era dominant en els sectors que dirigien el procés l'any 17, doncs s'ha estat veient que té moltes mancances que després podem anar comentant. No? Bé, doncs jo en principi he fet aquesta diferència d'aquests dos períodes. Doncs en aquest moment tenim una sèrie de tasques. Crec que si volem continuar l'independentisme és primer no deixar-se portar per la propaganda, perquè com a bon aparell militar que és l'estat espanyol, que és una mena de caserna a l'engròs, té una propaganda molt insistent, que és propaganda de guerra, que van mirant de desmoralitzar, van dient això ja està acabat, l'independentisme s'ha acabat, hem de girar full. Bueno, dintre aquesta propaganda entra també el PSOE, PSOE i PSOE, i hem de canviar, que això ja no va enlloc. Clar, això sí, la gent es deixa portar per aquesta propaganda insistent, acabarà desmoralitzant-se, i penso que la nostra reacció ha de ser crear condicions per una resistència, i la primera és la resistència psicològica a la propaganda aquesta martellejant que apliquen tots els mitjans de comunicació des de la Vanguardia fins a la TV3. Vull dir, tot aquest règim, tots aquests sistemes, amb menys o més grau, van infiltrant aquestes idees. I l'altre aspecte és que
hem de continuar convençuts dels objectius, i que això no ho ha fet canviar. Tota la propaganda del règim no ha fet canviar que la solució per nosaltres és una república, i una república catalana independent, i no hi ha altra alternativa. Anem proposant alguns sectors també del règim aquest, o pròxims al règim, que encara que es diguin, no sé, pròxims als comuns o Podemos, van dient que hi ha una possibilitat de reformar Espanya a base de crear una plataforma entre l'Espanya vacía i nosaltres. No, el president nosaltres, on és aquesta oposició a la monarquia? On és aquesta solidaritat de l'Espanya aquesta que voleu regenerar, doncs, que hagi respost a la repressió duríssima que estem rebent? És a zero. Per tant, si alguna cosa ha de canviar, ha de ser a partir d'aconseguir aquesta república catalana independent i continuar, doncs, en les nostres posicions. No, en aquest moment, durant molts anys, en què no podrem esperar, doncs, cap resposta que faci regenerar l'estat espanyol de manera que voldríem. Regenerar-la, doncs, a base de continuar, doncs, com estem ara, doncs, aixafats i anar martellejant, que quan es mogui hi hagi repressió, això és possible, però modificar les condicions i tenir una forma d'estat que ens afavoreixi com a catalans i com a poble, doncs és impossible que es produeixi si no es trenca aquest règim. O sigui, jo penso que es trencarà abans aquest règim que no pas arribarà, doncs, a regenerar-se. I estem, doncs, en una conjuntura nova ara, no?